Benvolguts compatriotes, molt bon dia! No sé quants de temps, no sé quan ens tornarem a veure, amics i amigues. Però passi el que passi, que quan ens tornem a veure puguem tornar a cridar junts, ben fort, el crit amb què ara jo acabaré el meu discurs. Visca Catalunya! Senyores i senyors diputats, em presento avui, aquí, davant de vostès, amb dos acords treballats, molt treballats, amb Esquerra Republicana de Catalunya i amb els Comuns.